L'ONG Ajuda Directa fa molt de temps que realitza projectes d'ajuda humanitària a Sri Lanka i ara vol mostrar la visió d'aquests nens, als quals fa mesos que ajuden després d'haver patit les conseqüències de les emergències climatològiques. Parlem amb el Marcial Peralejo, president de la delegació terrassenca d'aquesta entitat Ajuda Directa. Què tal, Marcial, com estàs? Bona tarda, molt bé. Estem aquí pues, intentant explicar les tasques que fem, que ens agrada molt donar-ho a conèixer perquè bueno, volem difondre un acte que fem nosaltres i que creiem que el que estem fent bueno, a nosaltres ens omple. I crec que tothom que pugui fer ajudes de més, això sempre suma i va molt i molt bé. I tant que sí. T'agraïm que hagis vingut a explicar-nos aquest projecte que tenim aquí sobre la taula, que són aquests dibuixos que fins dilluns hi havia aquesta exposició a la Biblioteca Central de Terrassa, que és Millorant el món amb la visió dels nens. Explica'ns tu mateix. Bueno, nosaltres fa des del 2004, 2006 crec, no me'n recordo bé que va passar un tsunami, que tothom no el recorda més tant, i van fundar una ONG a Sri Lanka pues, perquè va passar aquell tsunami tan bestial que va arrasar a mitja Àsia i la ola va arribar quasi, no sense quasi, va arribar a Àfrica, imagina't. Això va ser a Indonèsia, si agafes un mapa i veus mapa del momental, quin pedazo de ola que se va arrasar tot, no? I van anar a Sri Lanka perquè era un país que jo coneixia i la gent és molt bona gent, és molt pesats i una mica peseteros, però són molt bona gent, saps? I llavors pues, vaig anar allà a ajudar i a raó d'això pues, bueno, pues, van fundar la ONG allà. Després tenim més projectes a Guinea Conakry, a Haití i aquí a casa. Aquí estem també ajudant a famílies. També vas anar a Turquia, si no m'equivoco, no? També, bueno, però després és que a raó de que vaig estar a Haití, pues resulta de que vaig conèixer un grup de rescatadors, que són los Topos, que són un grup de rescatadors de mexicans, i com van veure com jo actuava, jo sol, endavant d'ajudar a gent i tal, van dir, home, posa't amb nosaltres, vine amb nosaltres, i tal, i bueno, m'han fet membre honorari dels Topos, i estic molt orgullós perquè quan hi ha una mica de merder d'aquest, pues, allà estic no? Treballant i tal amb ells, és molt, molt agradable. I això, pues, quan va veure, ara fa poc, que va veure una inundació a Sri Lanka molt important, bueno, és que allà sempre tenen hi ha una natura super meravellosa, però de tant en tant, quan se posa una mica dura, pues, hi ha inundacions, hi ha, bueno, això del tsunami, hi ha coses molt bèsties. I llavors pues, bueno, van anar a ajudar a famílies que ja les portaven, ja estaven ajudant-les i van veure que tenien un problema perquè les cases van estar negades durant bastants dies i llavors tot el que tenien a terra se les va mullar. Llavors els nens allà al col·le tenen que anar amb uniforme, amb corbata, molt maco, i després amb sabates que el govern obliga que tinguin que ser aquelles sabates. No sé per què, podien anar en xancletes o alguna altra cosa. Sí. Bueno, el cas és que, clar, quan estaven les sabates durant 4 o 5 dies o més amb negades, doncs, clar, van tindre que... I se'ls va ocórrer als col·legis i als instituts i dir que, bueno, els compren sabates. I els directors de los col·legis pues, nos deien, mira, necessitem tantes per a aquest grup i per tantes per a l'altre. I bueno, vam dir, mira, pues, no ho fem així sense més. Dic, venga a posar que els nanos pues, almenys facin un esforç perquè li puguem donar les sabates. I vam proposar que fessin un concurs de dibuix. Un concurs de dibuix que és sorprenent perquè el vam fer quasi d'un dia per l'altre. Al millor hi ha algun col·legi que van trigar 2 dies en tornar-nos els dibuixos. El tema va ser de com veien ells la natura i com veien l'evolució del món si no el cuidem. Clar. I després una altra que ens toca de ple a nosaltres, que és l'ajudar als altres. I bueno, que es fessin dibuixos sobre això. I bueno, aquí teniu dibuixos. Aquest és el que marca la... Tal, veus? Això que marca l'exposició, també. Sí. Com ajudar a una persona major a cruzar el carrer. Algo lo qual, desgraciadament, aquí... Cada vegada passa menys, Aquí no es dona molt, saps? Aquí veiem també pues, com ajuda una persona que s'ha caigut i, bueno, i després aquí en l'altre d'aquí pues, com que ja cuidant la natura, saps? Que no fem fums.
Bueno, ho comentaves moltes... abans també, Marcial, que són nens d'entre 5 o 10, i 10 anys, més o menys. El sorprenent d'això és que si veieu el colorido que hi ha, que és meravellós, això són nens entre 5 i 10 anys. Mira, veus, aquí el món que està a falto d'aigua. Bueno, pues, estan molt ben fets aquests dibuixos, però molt ben fet i molt treballats. I, bueno, pues, estem... Van estar tant, perquè tenim, aquí n'hi ha uns, bueno, d'aquesta exposició van fer uns 80-90 dibuixos, però tenim uns altres 100 més. Clar, això t'ha de dir, perquè hi havia més nens, no? Perquè van participar molts nens. No, ja, molts. I bueno, van triar los que més bé estan, està clar, i bueno, i van voler, pues, demostrar com veuen els nens a través del seu entendre, de com està el món, no? Aquesta mancança d'aigua i aquesta mancança d'humanitat, que és sobretot el que a nosaltres ens provoca la intenció de treballar amb gent que necessita ajuda. I, bueno, i vam fer l'exposició i vam fer un debat d'això. Bueno, en principi era una conferència, però la conferència tenia uns vídeos en els quals, pues, donaven un exemple de què es poden fer per ajudar els altres, que no és tan pas tan difícil, és fàcil, que cada vegada anem a menys. Anem sempre amb el mòbil i ens oblidem de les persones que tenim al costat. Puges a l'autobús, estàs amb el mòbil, i hi ha una persona major i se queda de peu. Hi ha petites coses que són molt senzilles i tal. I vam pensar de que, a veure, fer un debat de per què, quin motiu és el que provoca aquesta situació, i que jo aquí, que em sembla ja Sant Marcos, un gurú, que tinc la solució de com se té que arreglar això, cosa que sí que és difícil. Però al final, entre totes les opcions, que és que si la política no es porta adequadament, si que els mòbils, que ens està desorientant molt del què, que si, bueno, que la gent està perdent molta humanitat, i jo veig, pues, bueno, que va veure moltes explicacions. Inclusió, en el debat va estar molt bé, perquè va vindre persones que no eren pas d'aquí, i explicaven la situació dels seus països, i la preocupació que tenien, i tindre que deixar el seu país, per molt que li pesessi, però perquè ja no era bastant. I van vindre dones que també van estar maltratades i tal, i per això van fugir del país. Una senyora era brasileña, hi havia una altra senyora que també va, mira, justament va vindre d'Ucrània, després de, bueno, que va passar lo de la guerra i tal, i que parlava una miqueta complicat en espanyol, però se va fer entendre i tal, i bueno. I aquest debat és molt xulo, és un debat d'aquells que sovint tindrien que parlar menys d'unes altres coses i intentar saber quan podem nosaltres aportar a ajudar els altres i quan podem aportar a que el món sigui, pues, així, maco, sigui un món... Mira, aquest dibuix és una cosa molt simpàtica perquè ens dibuixen, aquest d'aquí baix, ens dibuixen el món. Com seria si no lo cuidem, no? Veieu les branques de sabres i tal, i en canvi l'altre, pues aquí sembrant una miqueta... Més verd, i més verd i tal, no? El protagonista. I bueno, pues... Marcial, ens quedarem sense temps i jo vull que m'expliquis aquesta solució ràpidament per tu, quina seria la solució per fer un món millor. La tens aquí posada. La solució està en nosaltres. És molt fàcil, no és una qüestió de que tinguem que esperar que ens donin diners per fer no sé què, o que ens donin educació per... Bueno, educació pot ser sí, no? Perquè és això. Però jo crec que si tots poguéssim aportar el nostre granet de sorra a que quan ens donem compte de que algú precisa alguna cosa, o que en vez d'embrutar, pues, no ho fem, o gastar menys plàstic, solament és consciència. La solució no està en que tinguin que vindre vosaltres, o els polítics, o els que... No, està en cadascú de nosaltres. Si cadascú de nosaltres tinguéssim aquesta consciència, tot sí. Això ens aniria fantàsticament bé. Bé, doncs, Marcial Peralejo, ens quedem sense temps, malauradament, a aquest informatiu, però t'esperem properament perquè ens expliquis aquest i altres projectes que també tens en ment, també, en altres... Estarem encantats de poder-ho, bueno, explicar i, bueno, sí, ja, inclusiu... Aquest 40è aniversari de Mobles 2000... Sí, bueno, jo, a part de...
per poder portar a la ONG, nostre super proveedor de poder fer totes clar, les coses que fem, possible, és la meva empresa, que es diu Mobles 2000, que està aquí a Sabadell, a la carretera de Terrassa, i ara ja fa 40 anys que estem allà, ja 40 anys per una empresa, a més d'aquestes dedicades al moble, pues, que tenim molts altibajos i ens posen algunes competències molt, molt, molt bèsties, sí. Com ja sabem les altres sí. Firmes. No cal dir-ho. I llavors pues, com que, bueno, pues, estem molt orgullosos i llavors aquest dijous, dia 17, pues, fem una mica de cerimònia, de festa, pues, para, bueno, pues, para disfrutar d'aquest 40 aniversari i pues, allà tindrem, espero que la nostra alcaldessa i que vindran pues, el president de la Càmera, bueno, tot, personalitats i a més a persones que també a mi m'involucren molt, perquè també havent convidat a clients així pues, especials o havent convidat pues, a nostres, als nostres proveedors que porten ja 40 anys amb nosaltres i comercials que estan dia a dia amb nosaltres pues, ajudant-se quan canvien les coses. Bueno, ja que sé una mica agraït a la gent que te mima, o nosaltres intentem mimar-los. Home, més després sí, és qüestió d'això. La solució està... Tot és el mateix. Mimar-nos els uns als altres. No? Molt bé, Marcial, doncs allà hi serem i també t'esperem aquí a Travessa de Sabadell Vallès perquè ens ho expliquis i, pues, i perquè siguin 40 anys més. Bueno, no sé si jo... bueno. Però, sí. Moltes gràcies i espero que esteu amb nosaltres. I a més tenim un pernil fantàstic, perquè jo soc d'un poble de Càceres i allà fan unes coses d'aquestes superbones. I hem fet que els portin aquest tipus. Doncs fem una crida també, qui vulgui. Doncs gràcies, Marcial, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies.